que nos lo apunten a nosotros. Números, trencaclosques, lògica, cartes, mil i una figures eren alguns dels elements que componien els problemes matemàtics que havien preparat els alumnes de 6è i 1er d'ESO de Cardedeu. I és que dimecres era el dia escolar de les matemàtiques i per celebrar-ho es van preparar diversos jocs entre els grups classes per provar de resoldre entre la resta de companys al llarg del matí al pavelló d'esports. Un dels objectius també d'aquesta festa està el fet de que els professors i els mestres que fem matemàtiques a les escoles, després en fem un dinar també, ens reunim i llavors ens coneixem tots i d'alguna manera intentem coordinar-nos, intentem fer activitats conjuntes que beneficin el nostre alumne. Hi havia proves més complicades que d'altres i algunes que causaven autèntics mal de caps o que requerien una bona estona per ser solucionades. Aquest tens que saber que doni dos o tres amb els signes de multiplicació, divisió, resta i no pots fer amb dos ni tres, només amb quatre i amb signes. Bueno, m'ha semblat bé també, però hi havia jocs que, bueno, no eren tan divertits com els altres, però hi havia de difícils que han estat bé solucionar-los. De totes maneres, el fet d'haver preparat algun joc i les ganes de celebrar la diada mostraven cares de divertiment i de gran motivació.